Tercer dijous de maig, segons les bases per a l'elecció de les falleres majors de Sueca, per fer oficial i comunicar les candidates presentades. Presidint l'acte, l'alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca, Dimas Vázquez, Espanya, la nostra presidenta executiva, Lorena Sandra Gómez, l'alcalde del Perelló, la regidora de festes i resta d'autoritats convidades, Falleres Majors 2023 i Cors d'Honor, membres de la Junta Local Fallera, comissions de Sueca, El Perelló i Marén de Barraquetes, familiars i amics, bona vesprada a totes i tots. Abans de començar, farem entrega d'uns rams a les Falleres Majors 2023. A continuació, el senyor alcalde realitzarà les cridades a les candidates presentades per comunicar-los el seu nomenament com a falleres majors de les falles de Sueca, El Perelló i Marén de Barraquetes 2024. En primer lloc, es cridarà a la fallera major infantil, que ha sigut entrevistada i valorada per un jurat, considerant-la completament idònia per al càrrec. Això és l'acte del jurat, simplement diguem que la xiqueta és idònia per al càrrec de fallera major infantil. Amanda? Hola. Hola, me sents? Hola, sí. Soc Dimas, l'alcalde de Sueca. Era per a cridar-te i donar-te la notícia que vas a ser la propera fallera major infantil de Sueca, El Perelló i Marén de Barraquetes. Estem així en el saló de plens. I tots els aplaudiments que has escoltat són per a tu. Estàs contenta? Sí, moltíssim. Moltíssim? Molt bé. Doncs sí. Pues ja saps, a comprar-te una agenda per anar apuntant-te tots els actes als quals tindràs que acudir i representar a la nostra ciutat en la festa més nostra, quan són les falles. Vale? Vale, moltes gràcies. Vale, un besé, guapa. Ara. En segon lloc, es cridarà a la fallera major. Hi ha dos candidates que, després de ser informades dels drets i deures que comporta el càrrec, han signat un document de compromís d'assistència a tots els actes programats i d'autorització per ser valorades per un jurat, decidint la candidata més idònia i, per tant, Fallera Major 2024. El jurat, compost per
Juan Vitalamantes, Lucía Navarro, Antonio Fuentes i Maria Teresa Zambrana. Ha decidit per unanimitat que la candidata més idònia per el càrrec de fallera major de Sueca és... Toque? Sí, no? No. Pereu-se que repasse, o sigui, hi ha algú que no és. Que a voltes passa, t'anyanyes el número... Hola, Ainhoa? Ainhoa? Sí? Bueno, suposo que després dels aplaudiments sabràs per a què te quidre. Soc Dimas, l'alcalde sueca. Val? I te quidre pues, per a comunicar-te que ha sigut l'elegida per a ser la fallera major de Sueca, el Perelló i Mareny de Barraquetes. Enhorabona. I has vist que tots aquests aplaudiments són per a tu. Estàs contenta? Molt. Estàs molt contenta? Sí. Bueno, doncs ara ja saps que tens que alimentar-te ben alimentadeta per aguantar tota la marxa que van a donar-te a partir d'avui. Val? Moltíssimes gràcies. De res. Suposo que ara en un momentet aniran allí a ta casa a donar-te la felicitació en directe, vale? Vale. Un beset. I enhorabona. Queden nomenades oficialment fallera major infantil 2024 la xiqueta Amanda Torremocha Olegario. I fallera major, la senyoreta Ainhoa Oltra Peiró. Molt bona vesprada a tots i visquen les falles.